L'entrevista del dia a Ràdio Rosselló. Ja sabeu que les entrevistes aquesta setmana estan centrades en l'ensorrada. Un altre dels grups que ve directament des d'Arbeca són els Pork Chop Boys i que seran aquest dissabte a Rosselló. Cops perduts buscant el nord i el vam trobar entre prats i bosc a les hores i a tots llocs. Cada nit surto a donar volta als carrers on vaig veure espondre el sol per mai més sortir. Què t'he de dir si ara estàs molt lluny d'aquí? 2000 nits sense dormir, lluna de marfil. Cada nit surt a donar volta pels carrers. Vaig veure espondre el sol per mai més sortir. Què t'he de dir si ara estàs molt lluny d'aquí? 2000 nits sense dormir, lluna de marfil. Això del rock and roll ara és cosa segura, ha arribat a l'extrem que ni se'n fique dura i els cavalls no corren descontrolats i els pòquers d'aso són papes cremats. Doncs els hem escoltat en directe. Deixeu-me que els hi agraeixi perquè tenim aquí al Marc Benet. Hola Marc, què tal? Molt bé, moltes gràcies. I també tenim a l'Eric Sanz aquí. Què tal, com esteu? Bon dia. Apropeu-vos una miqueta més tots els micròfons, que així us escoltarem molt millor. I tant. A veure, què és això dels Pork Chop Boys que neix el 2018 en un duet d'Arbeca? Qui m'ho explica?
A veure. Jo crec que tant si s'explica ell com si t'explico jo, direm pràcticament el mateix, així que parli el Marc, que té més do. Bueno, Vinga, mira, va començar molt a lo tonto, acabàvem de treballar i anàvem a la seva granja, allí a la cabana, a fer unes birres i a passar el rato i mira, ell tenia una guitarra, jo sempre portava una harmònica a sobre i a lo tonto s'ha anat fent això. Sí, un dia... Sense cap pretensió. Cert. Sí, en principi fèiem conversions, no? Perquè... Bueno, per diversió, no, també? Sí. I va arribar un dia que ell va portar una lletra i jo vaig ficar la música i vam dir, hòstia, pues això mola, saps? Això està guai. També ve, Pork Chop Boys, s'ha de dir, de que vivim a l'era del no tenim temps, no? Sí, absolutament. I els dos teníem el nostre grupillo, no? Quan tocàvem, amb la seva bateria, guitarra, baix, amplificadors, no? Tota la infraestructura que comporti tindre una banda de rock o el que sigui. I, bueno, quedant els dos sense banda, que es van dissoldre les dues bandes, vam començar a fer això, no? Quedar amb guitarra, acústica i harmònica, que algo que infraestructura és zero, ja veus, avui anem així. Una guitarra i una harmònica. No, I la veu. Sí, i les veus. I vam dir, hosti, és que no cal tanta infraestructura per ensejar, no? Per fer música, amb poquet ja fem. I aquí neix Pork Chop Boys, d'aquest duo de dir, passem de l'electrificació i ens dediquem a l'acústic, que podem fer una miqueta de brasa i tocar unes cançons i així assagem i ens trobem, doncs és això. Que bé. Format barato. Format barat i format una mica pel gaudi personal, no? Totalment. Perquè és veritat que el que deia l'Èric, no? Que vivim en aquest món del temps, no podem, i deixem de banda totes les nostres aficions, no? Al final vosaltres us agrada la música i heu volgut tirar-la endavant d'aquesta manera, no? Sí. Lo del nom té alguna similitud amb els Pet Shop Boys o no? Mos ho han dit alguna vegada, però no venia per aquí tampoc. No, Ensajàvem a la granja de porcs d'en ell i l'olor del purín i d'això ja era el que es portava. I no res, com un joc de paraules, però vull dir, sense Sense més, algo hi deu haver, no? Dintre l'inconscient. Són un duet, també, Sí. no? A l'hora de sortir, a l'hora de dir el nom, segurament que vam buscar una similitud però al moment no era per això. Bueno, després va dir, hòstia, i està guai. Sembla, de fet, no? no teníem nom i mos van trucar per tocar en un festival que són com els nostres padrins, l'All Rooster, que es feia a la Saira, i que mos els estimem moltíssim i que gràcies al que feien allí mos vam inspirar molt a fer la música que fem. I que des de que va començar, que va durar 3 o 4 anys el festival, a l'últim mos invitessin a tocar el vermut i així va ser per nosaltres una passada, no? I no teníem nom encara. I llavors va ser... I com us dieu, no? Sí, vam començar a dir paraules a lo tonto i mos va sortir. Sí. Escolta'm, Marc, per què l'harmònica? Bueno, doncs mira, sempre des de petits mos en regalaven una o altra de plàstic d'aquelles xurruteres i la portava sobre al cotxe, a la guantera i així, als concerts. Jo què sé, sempre acompanyaves amb algú que tocava una guitarra o així, com que sempre pots tocar allà a sobre i lo bàsic és que no cal saber música massa per saber-la tocar, almenys pel que fem o pel que faig jo. Això no ho digues molt fort, Que... Ara hi haurà gent que toqui l'harmònica arreu, No em vull posar els harmonicistes en general, però pel que faig jo no cal sortir bastant fàcil. Veníeu de 2 bandes, però no era la mateixa, o sigui, cadascú tocava per la seva banda, diguéssim, mai millor dit. I es desfan i aquí vosaltres us uniu i a partir d'aquí comença el projecte. Bueno, es solapa una miqueta, Sí? Laura? Sí, es solapa una mica, personalment la meva banda sí que es va solapar una mica amb això, perquè nosaltres ja quedàvem, per això, jo què sé, acabava un concert a la matinada i allò que dius, hòstia, són les 2, les 3, què fas? He begut una mica, m'espero un parell d'hores al cotxe perquè, saps, el típic de no conduiràs borratxo, no? Els bolos, clar, les coses. I pues, la guitarra i l'harmònica i això de venir una miqueta solapat amb les altres bandes. Va ser quan vam deixar els dos el grup, però vam dir, hosti, pues, no busquem ja cap altre grup, si ho tenim ben altres dos, saps? Clar, ja està bé, no? Sí. Sou una mica autodidactes, del tot autodidactes, o sou gent que ve d'escoles de música i companyia? Jo vaig fer música, Sí? vaig tocar la guitarra a l'escola de música d'Arbeca, Borges, però clar, la guitarra clàssica, el que és, i apuntejats, i tot això que tinc quasi oblidat. Sí que tinc una mica de base, però molt poquets anys a part. I quina música feu? Com us definiríeu? Ja sé que a la gent que feu música no us agraden gaire les etiquetes, ja ho sé, però si haguéssim de definir què fan els Pork Chop Boys, com ho definiríeu? Perquè té un punt country pel so de l'harmònica també, no?
De petits mos vam ficar massa vegades a mirar pel·lícules de l'oeste i això... I una mica perquè som de l'oeste també, Ha influït molt i som del sec absolut i la cabana inspira això, la cabana i les postes de sol, que és el moment on estem, és la música que mos surt. I és com un folk, se podria dir. Sí, és música folclòrica perquè són instruments del folklore, passa que hi ha la guitarra, l'harmònica, s'ha de dir també, tant que renegàvem de les bandes, que actualment hem incorporat els Pork Chop Boys com a duo, hem format la Pork Chop Band. Vale. Que això vol dir? Això vol dir instruments acústics, igual. És a dir, assagem amb un porxo d'una cabana, també. Sense amplificadors. Sense amplificadors, amb la nostra braseta, les nostres gradelles, i amb un banjo, una guitarra i un contrabaix. Que guai. Tots instruments acústics. Si nosaltres apostem per la música artesana, la feta a mà. El rotllo de quedar per sopar també ha influït molt perquè a la gent li agrada i s'apunten. Clar. Qui més qui menys... És que ara m'està venint al cap els Mumford and Sons, però una mica versió quilòmetre zero, no? Diríem, d'alguna manera, amb el folk així com de base i aquesta cosa de la tradició, no? Sí. Que us mogui una mica la tradició, al final, no? Mira, barregem molts estils, al final, i jo crec que fem música folk, actitud d'on venim, no? Del rock and roll, el que sigui, més aviat a les veus, i lletres desenfadades, també. Amb el que és folk, hi ha tocs, no? Que si les lletres a la majoria estan ambientades com si fos l'oeste o saps? I clar, llavors hi ha l'harmònica, el banjo, que clarament són instruments que quan els escoltes te transporten a... Directament, no? Sí. A les pel·lis que deia una mica el Marc, És curiós el projecte, perquè potser no s'encabiria, o d'entrada no ens encaixaria en el format de la resta de bandes de l'Ensorrada, que són més contundents o més dures, no? Jo crec que aquí hi ha una aposta xula per part del col·lectiu Ensorrada, no? De deixar-nos veure propostes que són de territori, punt número 1, no? Que estan fetes aquí i que s'exposaran aquí, també, no? No sé com veieu que hi hagi, ara tu parlaves, no, d'aquest Saira, no? D'aquest festival que es feia allà, no sé com veieu iniciatives com l'Ensorrada, perquè crec que són importants de posar en valor. Clar que sí, que comptin amb grups locals que n'hi ha i que en surten cada 2 per 3 i són boníssims. Vull dir, donen oportunitat a que et vegi la gent i a tu fer el que t'agrada. A nosaltres, si a la gent no li agradés, ho faríem igual, perquè és el que ens agrada a altres, però vull dir que ho puguis mostrar i ho puguis disfrutar en públic, doncs molt millor. Però que la gent vulgui pensar, ostres, és que l'Ensorrada, els grups de punk rock, a mi el punk rock em sembla molt dur, no? Doncs, escolta'm, no té per què, no? Pots vindre a veure les Xuleria Joder, que són una proposta meravellosa que ve de Bilbao, i pots escoltar als Pork Chop Boys, no? Que crec que fan una altra cosa, no? Que feu una altra cosa. Sí, Aquest format mos ha també obert les portes a obrir concerts. Com que la Sí, gent perquè un los acústic- comencen de tarda o fiquen un DJ o fiquen un grupet així més tranquil al principi, sempre a nosaltres ja mos va bé, perquè així després la noche sigue, saps? Clar. Sí. I com que hi ha com aquesta fina línia, no? Com que hi ha aquesta fina línia entre que hi ha l'actitud del rock and roll però la senzillesa d'un acústic, jo crec que aquí és on diuen, trencar una miqueta amb la dinàmica de la nit, no? Sense perdre l'essència, no? Del rock i d'això, l'actitud, doncs jo crec que va cap aquí la cosa, no? Fer una cosa una mica diferent com aquesta, Cavalls de Fang. Quantes tardes anant a cavall, barrejant el fang amb sang. Digue'm... A veure, cançons en català? Totes elles, no? Entenc? Totes. Qui composa? Qui escriu? Ho feu una mica entre tots? Com és això? No, escrivim els dos. El dia que ens inspirem surt una lletra, a vegades quedem els dos, escrivim la lletra els dos. Si un la té, la porta i si s'ha de polir alguna cosa, ho polim entre els dos. Ho fem entre els dos, d'escriure les lletres. Sempre en català? Sempre en català.
I això d'entrar a l'estudi, heu entrat a l'estudi, heu gravat coses... Com ha anat aquesta experiència? Aquesta experiència és única i inolvidable. Sí, oi? Des d'aquí una forta abraçada a Gromudis Gut del Talladell. És un company, el Carlos, que vam viure junts. Jo vaig estudiar agrònoms aquí a Lleida i ell també vivia a la mateixa casa i és de Madrid. I la convivència ens portàvem superbé, però ens vam desvincular durant un temps perquè cadascú visquent a llocs diferents i d'això, i amb el temps ens hem anat trobant i ell ja havia tingut altres grups i començava a treballar amb això de les gravacions i dels estudis i a casa s'ha muntat a les Golfes un estudi amateur i que ho fa molt bé. Carlos, que actualment com a casa. Fa de guitarra solista al grup. Claro, ara ja el tenim... Ara Però heu fitxat, Li va molar i el tio va dir, vull tocar amb Sí, altres. ja està. O sigui, un madrileny que estudia agrònoms aquí es queda aquí o no? Ell és biòleg, Ah, és biòleg. Sí. Però ve de Madrid i es queda a viure a I Lleida. s'ha quedat a viure al Talladell i ja està. Al Talladell. Sí. Ahí és poco. Sí. O sigui que sí que realment s'ha cuinat tot això realment a casa, Amb molt carinyo, sí, i amb moltes hores a casa seva i llargues nits, llarguíssimes nits. Sí, jornades llargues. Vam estar, recordo Maratonianes. que vam entrar a 8-9 del matí a l'estudi i vam sortir a les 5 del matí, de la matinada. Déu-n'hi-do. Vam estar 15 hores seguides o així d'estudi. Va ser... Perquè ens anàvem molt justos perquè el Carlos havia de ser pare. I llavors no volíem gravar, ell també volia gravar, no teníem temps, i va dir, tenim aquest cap de setmana, vale. I al final va ser com... La volta Havia de ser, no? I així va ser. Que bé, escolta'm, tot realment... És que és realment tot de territori, a més amb gent de territori fet des de casa. Absolutament handmade, que es diu en anglès, no? Una mica, correcte. Però amb tota la qualitat del món, que ningú ho prengui per l'altra banda. Vull saber més coses sobre vosaltres. Com planifiqueu? És a dir, vosaltres van sortint els bolos, no? Teniu allò una mica de plans a la vista després de l'ensorrada o què? Nosaltres fins fa... Ho dic perquè les vostres feines tampoc deuen fer fàcil combinar tota aquesta història, no? O què? El Marc fa que sí, amb el cap. Bueno, realment, l'assaig, que és el que... Lo vespre el té tothom, més o menys, a partir de certa hora. Sí, la veritat és que la gràcia d'aquesta banda és que no necessites anar a fer 30 quilòmetres, tindre un buc, un local on ensajar... No, nosaltres a l'hivern assagem a la cuina del Marc, de casa del Marc. Total. Sí, i a l'estiu, bueno, la primera estiu, ja com el bon temps, anem allà al meu ranxo, a la meva cabana, i ens fiquem allà a la fresca, amb les guitarres. És que, clar, no, és que és molt fàcil quedar a fer... quedem mitja horeta a fer una cerveseta, pum, o saps? Són veïns, també, vull dir. Sí, que vivim al mateix vivim poble. al mateix carrer. Clar. És tan fàcil i fins fa relativament poc pues, ens hem de tocar i tampoc volíem tocar. Fèiem un parell de concerts a l'any i ho fèiem per diversió, això. Al final. Clar, ja us volíeu ficar obligacions, diguéssim. Ha sigut ara que arran de treure aquesta maqueta, aquest treball, no? Aquesta carta de presentació, que bueno, pues la gent ho ha escoltat, li mola i ens estan trucant i pues, bueno, vinga, va, pues som-hi. Per tant, després de l'ensorrada hi ha cites destacades? Sí, serà destacadíssima. O sigui, entre... La més destacada és l'ensorrada. Després de l'ensorrada, què? Pues l'ensorrada és destacada, és destacada amb el punk rock i el rock and roll, és un concertasso, òbviament, però és que a part d'això, tal com puguem tocar en un concert de rock and roll, tenim una altra cita en un festival de folk el 29 de juny, el Desfolcat de Calaf, Ah, que és un bon festival, no?, de folk, música folk. o sigui que per vosaltres serà una fita important, no, aquesta? 29 Mhm. de juny. I a partir d'aquí, què? Agendes obertes? Tenim algun concert a Saïdi també, cap a l'agost, ens ha sortit, hem de concretar la data. Estem també parlant de parlar amb gent d'una associació de vinils d'Amposta, que volen que toquem al Record Store Day. També els ha agradat el rotllo de que siguem un grup en català amb aquests detallets així que no els hi cabe, saps? Com una cosa diferent. I ens han trucat d'Amposta, estem acabant de tancar-ho, i així ara mateix, ara per ara, no hi ha gran cosa més. Ja anirà Escolta, sortint. m'aniran sortint, no? Sí. Perquè, clar, després d'aquesta carta de presentació, maqueta que heu gravat amb el Carlos, no? Això vol dir que poden venir més coses en aquest estil o què? O no us voleu marcar gaire Sense gaires pretensions, professionalització, vull dir,
Però el Carlos és un motivat com naltres també i sortiran coses. Sortiran coses perquè surten soles. Clar. Cada assaig surten mitges cançonetes o temes o melodies que poden encaixar i ho tenim tot allí, flotant. I perquè al final el Carlos és el que ens ha enregistrat. Ell té l'estudi a casa. Serà molt fàcil potser treure un senzill a l'estiu o alguna coseta així espontània que ho tenim bastant bé, la veritat. Mos cuida molt bé, estem molt bé allí. Que bé, doncs una salutació pel Carlos des d'aquí, que ja l'han enviat el Marc i l'Eric. Escolteu-me, no us he preguntat què ens heu tocat com a primera cançó. Primera cançó... Sí, és una cançó molt recent, aquesta cançó. Sí? De les últimes que... Probablement és l'última que hem fet. És la tercera vegada que la toquem, potser. Uau! Escolta'm, quin privilegi. És una cançó feta amb molt d'amor i carinyo. Es diu Lluna de Marfil i va dedicada a un company que va morir fa un any amb un accident i, bueno, pues tenia ganes de fer una cançó i va ser aquesta la cançó que va sortir. Doncs molt bonica. Sí, sí. I ara què ens tocareu? Perquè en tenim una altra de preparada, no? Sí, no tot és nostàlgia, no? I això també tenia... Que també és important, que també és important. Sí. A mi m'agrada destacar aquesta part emocional també que us bec una mica, aquesta part més emocional, que de vegades costa, no?, de veure, però no, està molt bé que aflori. Què ens tocareu ara? De capa caiguda. T'haurem de capa caiguda ara. Sí? Sí, senyor. Sí, senyoreta. Doncs prepareu-vos, sisplau, perquè tenim avui el privilegi de tenir música en directe, a més d'aquesta entrevista amb els Pork Chop Boys, són un dels grups que serà en aquesta ensorrada. Eric, treu-te els auriculars, perquè si no tindrem problemes. I a partir d'aquí, les zones són vostres, en directe a Ràdio Rosselló, a capa caiguda dels Pork Chop Boys, quan vulgueu. De guerra, tiros al cel, rondes de bici, acabarem fets pols. Litres d'alcohol ens supuren per la pell, els engranatges no ens roden bé al cervell, no. Enmig de la vida rient-nos de l'amor i cada dia estem més bojos, ja anem de capa caiguda, no toquem de peus a terra, la vida es fa curta, la vida es fa curta, i aquí el temps no espera, anem de capa caiguda, amb la calavera a l'esquena, la vida es fa curta, la vida es fa curta, i aquí el temps no espera. Ens supuren per la pell, els engranatges no ens roden bé al cervell, no, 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 no. Enmig de la vida rient-nos de l'amor i cada dia estem més bojos, que anem de capa caiguda, no toquem de peus a terra, la vida es fa curta, la vida es fa curta, i aquí el temps no espera, anem de capa caiguda, amb la calavera a l'esquena, la vida es fa curta, la vida es fa curta, i aquí el temps no espera.
Doncs, primer de tot, moltíssimes gràcies per vindre in situ aquí a la ràdio, perquè ha sigut possible i ha sigut possible escoltar-vos en directe, que toqueu en directe, que és una de les coses que passen poc a les ràdios, fins i tot a les locals, perquè malauradament, doncs això, fem moltes coses i no tenim temps d'aturar-nos en els creadors moltes vegades de casa nostra. Així que us ho agraeixo, que hagueu estat aquí. Gràcies Eric i Marc, moltes gràcies per ser-hi. Dissabte a l'Ensorrada. Em sembla que esteu al capdavant de la taula, diguéssim, obriu una mica la tarda, la tarda d'un vespre, nit que serà llarg, jo crec. Així és. I que el podreu gaudir segurament molt. Quedeu-vos amb aquest nom, amb els Pork Chop Boys, el Marc Benet i l'Eric Sans. Gràcies, nois, que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. Molt bé. Plats trencats, cants de sirenes, un cop de vent, s'apaguen les espelmes, surten de nit, fantasmes sota el llit, m'agafen fort i el cor em surt del pit, sense por de la mort. Sé que ella em portarà a bon port i aquí la maldiu però mi fa sentir viu. Sense por de la mort, sé que ella em portarà a bon port i aquí la maldiu però mi fa sentir viu.